En aquest vídeo volem analitzar de forma breu les principals variacions que hi ha hagut en el mercat immobiliari de compravenda d'habitatges tant a Barcelona com a Catalunya durant el tercer trimestre de l'any 2020, que ha sigut el primer trimestre després del confinament, en el qual s'han pogut fer operacions i visites d'una forma més o menys normal. Tal com ja s'esperava, la principal variació que ens trobem aquest trimestre respecte al trimestre passat ha sigut amb el número de compravendes. A la ciutat de Barcelona, respecte al trimestre anterior, hi ha hagut un augment d'un 8% d'operacions. Tanmateix, si ho comparem amb el que serien les dades dels últims 12 mesos, ens trobem amb una davallada d'un 25,23% d'operacions. A diferència del segon trimestre, on la pèrdua de número de compravendes va ser similar a les 4 províncies de Catalunya, la recuperació que hem vist en el número d'aquestes operacions durant el tercer trimestre ha sigut diferent. Per exemple, a Girona ha pogut recuperar gran part del número de compravendes que havia perdut, mentre que la ciutat de Barcelona ha sigut la que ha tingut un pitjor comportament. Respecte al trimestre anterior, el preu al metre quadrat a la ciutat de Barcelona ha tingut una evolució positiva. Ara bé, si ho comparem amb els últims 12 mesos, ja ens comencem a trobar amb índexs negatius. Un altre aspecte rellevant seria que el preu mig d'un habitatge a la ciutat de Barcelona s'ha mantingut. Per tant, si baixen els preus metre quadrat però es manté el preu mig d'un habitatge, podríem veure que la gent s'està comprant habitatges més grans. Un altre fet que hem observat durant aquests dos últims trimestres ha sigut que s'ha accentuat la tendència que des de l'any 2014 es ve observant que Barcelona està perdent pes relatiu sobre el total de les compravendes que es realitzen a Catalunya. El trimestre passat vam veure que una altra de les variables interessants a analitzar era la compra per part d'estrangers. Durant aquest tercer trimestre hem vist una recuperació a la majoria de províncies de Catalunya, sent Girona la més destacada en aquest aspecte, però Barcelona està en mínims històrics. Si ens fixem en la tipologia de pisos que s'han venut en el tercer trimestre de l'any, ens trobem, com hem vist abans, que la gent està comprant pisos fora de la ciutat de Barcelona. Cada vegada aquests pisos són més grans i, igual que el trimestre passat, estem en màxims històrics de tamanys de pisos venuts tant d'obra nova com de segona mà. Aquest tercer trimestre també s'han assolit màxims de compra d'habitatge unifamiliar. Respecte al mercat hipotecari, seguim igual que el trimestre passat. Mínims històrics de tipus d'interès i major contractació de tipus d'interès fixe per sobre de l'interès variable. Si ens fixem en l'ocupació, veurem que aquest trimestre hi ha hagut una millora en les xifres de l'atur respecte al trimestre passat. Si ens fixem en els salaris, respecte a l'any passat, aquest any estem pitjor. De cara al quart trimestre preveiem que el número d'operacions es torni a veure afectat per les restriccions de mobilitat que tenim. Igualment, preveiem que la gent seguirà interessada en pisos amb balcons, terrasses o vistes. Tampoc no descartem que segueixi la tendència a buscar habitatges fora de la ciutat de Barcelona. Podeu accedir a les dades concretes de totes les estadístiques sobre les qüestions que hem estat parlant clicant a l'enllaç que trobareu a baix del vídeo. Fins al proper.